Les restriccions de mobilitat que ha generat la pandèmia de Covid-19 ha tocat de ple les agències de viatges. Aquest 2020 està sent un any de facturació pràcticament zero. Els ingressos han caigut en un 90% al sector, que ha patit la crisi no des del mes de març, sinó des del gener, quan l'alerta pel coronavirus ja havia saltat a diversos països i començaven les cancel·lacions de viatges programats per Setmana Santa. Se'n parla molt de que les agències de viatges, el turisme, estem vivint la pandèmia des del mes de març, però en realitat les agències de viatges aquest problema l'hem denotat des de gener, perquè tot el que estava venut, totes les reserves que havia fetes per la temporada d'estiu, tot això va caure. Abans de la pandèmia, segons Travelbook, hi havia a Terrassa unes 25 agències de viatges. Ara segueixen operatives menys de la meitat, una desena. Algunes han tancat temporalment, d'altres definitivament. Les que queden han resistit deixant l'empresa en hibernació i gràcies a les ajudes als autònoms, als crèdits ICO i als ERTO. Tothom està en ERTE, perquè és que les empreses, les agències, no podem recuperar els empleats. El 87% de les agències de viatges, o quasi el 90%, no podem recuperar els empleats i els treballadors. És impossible. Després d'un estiu nefast, les agències de viatges no compten que el proper Nadal sigui millor. Bàsicament, ara el que tenim és la confiança de que podrem aguantar 3-4 mesos tal com estem, amb l'ajuda de nòmina, l'ajuda d'autònom, no pagar estructura de despeses d'empleats, l'estructura de l'agència sobre mínims i tenir, pues, la capacitat de resistència.